Doncs bona tarda a tothom. Com a representant de la Junta de la Societat Catalana de Pedagogia, avui inauguro aquesta cinquena edició de seminari web sobre les tecnologies digitals en les noves ecologies de l'aprenentatge. En aquest seminari s'han recollit les contribucions que des de la recerca o les experiències i en clau de reflexió pedagògica han destacat el rol de les tecnologies digitals en la transformació de les pràctiques educatives formals, així com en les experiències d'aprenentatge informal en qualsevol moment de la vida i contemplant col·lectius de diferent naturalesa, treballs que destaquen la contribució de les tecnologies digitals en el desenvolupament d'una ciberciutadania apoderada, participativa i crítica, així com aportacions que revelen la presència de certes barreres en l'ús de les tecnologies. Des d'aquest plantejament, aquest seminari web se centra en tres articles. No us resto més temps i endavant amb la jornada. Doncs passo la paraula a la directora de la revista i també moderadora, qui introduirà els ponents perquè ens expliquin aquestes recerques tan interessants. Doncs Ruth, quan vulguis. Moltes gràcies, Alexandra, per aquesta inauguració formal i agraïm també formalment a la Societat Catalana de Pedagogia que ens dona aquest espai per poder difondre doncs, articles. En aquest cas són tres articles de recerca del volum 23, que és el volum que vam publicar el primer número d'aquest any 2023. I bueno, estem molt contentes de que doncs, aquesta temàtica de les tecnologies digitals doncs, tinguin aquestes tres mirades que avui presentarem. D'aquestes tres mirades vindran, bueno, estan aquí presents amb nosaltres quatre dels seus autors, no són l'autoria completa, però bueno, venen com a molt bones i bons representants dels mateixos. Llavors començarem amb l'ordre en el que es van publicar en el volum, en el monogràfic, i per tant doncs, donarem la paraula en diferents moments perquè anirem fent amb una perspectiva dinàmica de preguntes i respostes. També les persones que esteu atenent doncs, podeu des del chat o en algun moment també podeu intervenir. La idea és que sigui dinàmic i per tant que puguin haver intervencions, això sí, breus per totes les bandes. Per tant, us animem a poder no visualitzar la imatge perquè no tenim drets d'imatge, però sí que pugueu intervenir en veu o en el chat i anirem donant també veu en aquestes situacions. I, per tant, donarem primer pas a parlar d'un article que té tres autories, però que ens vindrà a presentar l'Àngela Montserrat, que és sobre els reptes de la implementació accelerada de l'ensenyament en línia a l'educació superior, concretament al Paraguai. I, per tant, també ens explicaran doncs, com la Covid i altres elements doncs, han fet aquesta acceleració bueno, que ens ha donat molts reptes i també molts beneficis en aquest ensenyament en línia i especialment a l'educació superior. Després seguirem amb la Rosa Maria de la Fuente i la Vanessa Casas, que també estan aquí presents, que podran anar alternant doncs, com convingui doncs, donar resposta a una iniciativa també investigada sobre les ciutats intel·ligents. Bueno, el seu títol en concret és Una ciutat intel·ligent per un món més sostenible i, per tant, la transformació educativa des de la pràctica, concretament a l'aula. I, per tant, també ens indicaran bueno, bones idees sobre tota aquesta implementació que s'ha fet. I acabarem amb l'article d'en Carles Bosch, que també té diverses autories, però que ell representarà, sobre el reconeixement de la diversitat per la millora de l'accés digital, fonaments i accions de laboratori d'innovació social digital. També ens farà pistes sobre com des de la ciutat han pogut fer iniciatives molt comunitàries respecte a totes aquestes iniciatives. Doncs, si us sembla, doncs passo a fer les preguntes o una primera pregunta en el primer dels articles i, per tant, va adreçat a l'Àngela. I en aquest cas, Àngela, et preguntem, així com a inici, com veu viure aquest canvi de metodologia des de l'aprenentatge més presencial, no? Al que estàvem acostumats arreu del món, en aquest aprenentatge més en línia, i concretament al Paraguai, com veu viure tot això en temps de Covid, i quin paper va jugar especialment el Consell Nacional d'Educació Superior, aquest CONES, en tot això, no? Perquè sé que ho ja comenteu en el vostre article, que va jugar un paper important i rellevant. Bona tarda, Ruth. Primerament, el CONES, que és el Consell Nacional d'Educació Superior, va
va a publicar una resolución y va a ordenar a todas las facultades a cambiar la modalidad de la educación a completamente en línea. Y va a surgir de que el 21 de marzo va a empezar todo este proceso. Y el cambio es va a durar de una manera abrupta, no sabían cuándo duraría y mucha incerteza y resignación de recursos. Molt bé, Àngela. I, per tant, la segona pregunta que va adreçada al vostre article seria quins reptes metodològics veu poder afrontar per realitzar aquestes 13 entrevistes obertes que dieu? I, justament, clar, en temps de Covid ho veu haver de realitzar tot per videotrucada, no? I, a més, de moltes institucions molt diferents, no? Bueno, una miqueta seria aquest repte metodològic per una banda i després doncs, els principals resultats que veu poder obtenir amb aquesta recerca. El servei d'internet és molt diferent, dependrà del lloc en què va estar treballant la universitat. I una vegada vaig fer l'entrevista per mòbil i va ser molt difícil perquè es va cortar, i luego el va retomar. Algunes entrevistes van durar una hora, otras 20 minuts, i va ser molt difícil i va tomar molt temps realitzar tota la transcripció i l'anàlisi en si de la investigació. En quant a les conclusions, vaig ofrecer una viure de los professors de sus sentimientos, de cómo van a vivir esta situación y cuáles son las necesidades a la educación superior. Y la educación superior en Paraguay va a incluir a 45 universidades que van a empezar este enseñamiento en esta modalidad. Y van a incluir a deficiencias competenciales, necesidades de nueva infraestructura, necesidades de desarrollo de habilidades. Muchos profesores van a renunciar a sus cargos porque no pueden disculpa, disculpe, porque no pueden aprender o desenvolupar estas competencias digitales. Moltes gràcies, Àngela. Entenem que tampoc és la teva llengua materna, el català, i estàs fent aquí un gran esforç, t'ho agraïm. Passem directament al segon article, si no hi ha res més que vulguis afegir, Àngela. Després, al final, ja podrem reprendre més qüestions del vostre article. I, per tant, ara, entre la Rosa Maria i la Vanessa, doncs, bueno, ja us organitzareu. Aquest article sobre la necessitat intel·ligent per un món més sostenible, transformació educativa des de la pràctica d'aula, la vostra primera qüestió que ens preguntem per fer-la pública, seria en què consistiria aquesta metodologia que anomenem STEAM, no? Science, Technology, Engineering and Mathematics, i especialment quin paper pot jugar aquesta metodologia en el disseny d'una ciutat que anomenem intel·ligent i sostenible, o sigui, una smart city en llenguatge així més divulgatiu. Doncs bé, si de cas començo presentant-nos, no? Nosaltres, Vanessa Casas és la coordinadora digital del centre, que jo sóc la directora, i va néixer tot això, com tu molt bé ens indiques, d'una necessitat de transformar una mica la societat, de fer reflexionar els nostres estudiants vers què podem fer per millorar el que és el planeta. No? Llavors, aquí jo vull destacar, perquè ara farem una presentació i quedarà, jo crec que
quedarà molt ben reflectit i ella ho explicarà en primera persona, perquè és la persona que va dirigir tota la feina. Hi ha les tres C's de Majo: creativitat, comunicació, col·laboració i el critical thinking, desenvolupades des del minut zero. Què podem fer per millorar la nostra societat, el nostre entorn, no? Perquè nosaltres treballem molt amb l'entorn. Què podem fer? I aquí és on vam posar el que són la part de tecnologia, el pensament computacional, la robòtica, com una eina transversal que els nostres alumnats van fer servir amb la creativitat que ens van deixar bastant al·lucinades, permeteu-me l'expressió, de lo bé que ho resolien, no? I ja dit això, ara perquè sigui més gràfic, passo la paraula a Vanessa i a veure si no sé què, perquè abans ho he fet. I us ho anirà explicant pas a pas perquè crec que val la pena. Molt bé, doncs, comencem. Espera, mira, passo això i presentació per diapositives. Pas a pas, si us permeteu. Molt bé. Tenint en compte que la metodologia STEAM es basa en l'enfocament integrador de la ciència, la tecnologia, l'enginyeria i les matemàtiques per abordar problemes complexos, el que vam fer nosaltres és vam voler aplicar en el context de la creació d'una ciutat intel·ligent a nivell de cicle superior de primària, fent servir sobretot eines que ja havíem fet servir a cursos anteriors. Llavors, nosaltres fem servir la placa Microbit i alguns kits d'extensions i vam voler donar sentit per integrar la robòtica que es treballava dintre del centre. Integrar-ho tot dintre d'un projecte globalitzat i d'una situació d'aprenentatge real. Així doncs, el nostre alumnat, després de fer un petit treball de recerca sobre el que és i quines característiques té una ciutat intel·ligent, va començar un debat sobre la nostra ciutat de Sant Joan d'Espí. I també va fer una consulta dintre de l'àmbit familiar i escolar i a partir d'aquí una pluja d'idees per començar el seu disseny amb la placa Microbit i altres tecnologies com les impressores 3D, els kits de NETCA i alguns kits solars per desenvolupar solucions tecnològiques per millorar la gestió del trànsit, la gestió d'energia solar sostenible o fins i tot per crear eines de comunicació per a la comunitat. Per exemple, amb el kit solar vam explorar la viabilitat de solucions energètiques renovables per a la ciutat intel·ligent i fins i tot per a la pròpia escola, integrant conceptes d'enginyeria i ciència per optimitzar l'ús d'energia. A més, amb l'ús de les impressores 3D vam utilitzar i vam fer prototips i models físics dels projectes, com per exemple una cistella de bàsquet, uns fanals, uns contenidors i després vam voler aplicar-ho a l'escola fent uns testos que volíem posar a l'entrada de l'escola. En conjunt, la metodologia STEAM, en aquest cas, ens va proporcionar una base completa per abordar els desafiaments d'una ciutat intel·ligent, amb un enfocament pràctic que va permetre als nostres alumnes aplicar els seus coneixements en un context real. A més, per aquest curs tenim pensat afegir elements amb intel·ligència artificial al nostre projecte, a veure com ens en sortim. A veure. Respecte a l'acció de les 4C, a veure, la nostra proposta va apostar en la investigació i acció perquè va implicar i traslladar l'observació i l'experimentació fora del centre, mirant com és la nostra ciutat, col·laborant activament amb la comunitat, van fer preguntes als avis, als ciutadans, als companys, als mestres, als monitors de menjador, per comprendre quines eren les seves necessitats i preocupacions respecte de la vida urbana. La implementació de les 4C també van ser crucials per la creació de noves idees per abordar problemes urbans i la col·laboració va implicar treballar molt junts per desenvolupar solucions. Finalment, la comunicació va ser fonamental per presentar els resultats dels seus projectes a la comunitat. Per això la Rosa va propiciar la participació del centre, el CityLab, on vam fer una exposició del projecte i la gent del carrer i altres comunitats educatives podien entrar a preguntar i l'alumnat havia d'explicar en què consistia el nostre projecte. La veritat és que amb il·lusió hi ha moltes ganes, però també amb incertesa va ser com vam començar aquest projecte i després la conclusió ha estat que realment ens ajuda a afrontar i ajuda a afrontar els alumnats els desafiaments futurs de manera creativa i col·laborativa. Oi, Rosa? Sí, aquí us han passat alguns exemples d'un edifici intel·ligent que, bueno, els van dissenyar amb energia solar, que reconeixen les necessitats dels usuaris, com utilitzen l'electricitat, l'electrònica, per fer un món més sostenible i, sobretot, més confortable, també. Ja veieu que a cada punt estan els objectius de desenvolupament sostenible, perquè és una... Nosaltres som escola que pertanyem a la xarxa UNESCO i, per tant, els hem incorporat al currículum, que ara el nou currículum també els incorpora, però ja fa temps que els tenim també treballats.
a part la part col·laborativa, ho veieu, sobretot també, jo vull també donar aquest punt, no? Destacar l'èmfasi de que les nenes estan molt involucrades i són unes crac, tant o més que els nens, que això també ho hem de dir, i llavors una mica perden la por també a fer aquest tipus de propostes i aquest tipus de treball, ho tenim molt en compte. Aquí teniu una altra, mira, aquests diuen, utilitzem el nostre edifici, el sensor d'humitat de sol i els servos per fer un simple assecador automàtic. Bueno, coses que van anar treballant. Aquí les noies, el que us deia, que van també col·laborar molt, molt i molt activament. I, bueno, i més els sorolls, el tema dels sorolls. Bueno, es van anar treballant diversos aspectes, que és la vida quotidiana, que com nosaltres els podem solucionar, no? I bueno, aquí veiem alguns amb la mascareta. També vull destacar que vam ser finalistes amb les M-Schools Awards de l'any 21 i també amb l'Agenda 2030 de l'edició del 22. És un projecte que va donar molt de sí. Espais perquè els nens facin exercici. Havia un que era l'assecador automàtic, que quan detectava doncs, que humitat s'aplegava ell sol, que devia ser molt útil. Bueno, coses que se'ls va ocórrer absolutament amb ells i amb elles. Les nenes van fer una gran exposició, les famílies... Bé. Més exemples, el que us deia dels objectius de desenvolupament sostenible. I ja està. Això seria el resum una mica, que crec que hem contestat a la primera qüestió que ens has fet i ara deixo de compartir. Mira. Moltes gràcies, Rosa Maria i Vanessa. També m'heu contestat una mica la segona, de les qüestions que tenia plantejades, però bueno, la formulo per si hi ha alguna cosa més que vulgueu sistematitzar o aprofundir una miqueta més. Però bueno, en el meu cas, la segona pregunta té a veure amb els resultats directament obtinguts, sobretot des d'una aposta bueno, l'aposta en general ja és ambiciosa, no? Perquè esteu parlant d'objectius sostenibles, estem parlant d'innovació, estem parlant de molts elements, no? Relacionats, però a nivell metodològic de recerca també, és a dir, a través d'una investigació-acció, si no recordo malament, vull dir, quins són els principals resultats que voldríeu apuntar o que voldríeu destacar, no? Sobretot traslladant fora del centre, no? Aquesta observació, experimentació que ja s'ha fet de l'aula i que ja ens heu fet 5 cèntims en aquest power, no? Amb aquestes imatges, no? I sobretot com repensar la tecnologia per millorar aquesta qualitat de vida de les persones, no? Bueno, el paper que han jugat les 4C l'heu identificat bé, però bueno, si voleu afegir algun element més, doncs també serà benvingut. Bé, jo només apuntar que la recerca en educació a nivell de centres estem poc acostumats i això ens ha donat també aquesta altra vessant, no? A la universitat esteu moltíssim acostumats, és la vostra manera de treballar, i nosaltres també hem començat a recollir evidències a partir de bones pràctiques que es poden fer transferibles. Això és un exemple, el recollir com havia anat, els diversos passos en què es fonamentava, no? El fer l'article doncs també t'obliga una mica a repensar en quins fonaments teòrics es basa, pedagògics, i es basa aquesta pràctica. Els centres fan molt bones pràctiques, però cal que fem més recerca, que els evidenciem, que els escrivim, que els compartim. Llavors, això també ens ha donat aquesta solució, no? I hem donat un pas més endavant. No sé, Vanessa, si vols dir alguna cosa més d'aquest sentit. No, bueno, estic d'acord, és això. El fet d'haver implementat aquest projecte a l'escola ens ha fet veure que la necessitat d'afavorir aquests espais d'experimentació als centres d'educació també d'infantil i primària, perquè a partir d'aquí es pot fonamentar una base més àmplia per continuar. I l'ús de la metodologia STEAM en la construcció d'una ciutat intel·ligent el que ha fet és enriquir tecnològicament l'aprenentatge. Vull dir, ha fonamentat una mica una mica la unió entre totes les matèries i han cabit la robòtica una mica en sentit, no deixar-ho com l'hora de robòtica o sense molta utilitat, sinó molt aplicada.
Molt bé. Bueno, i ara la intel·ligència artificial, que serà també un nou repte. És un nou repte, sí. Molt bé, molt bé. Bueno, veig que hi ha gent connectada, que esteu d'oients, i bueno, repeteixo que en qualsevol moment podeu intervenir oral o pel xat per poder fer alguna pregunta o si voleu fer algun comentari dels articles o dels elements que estan sortint aquí. Si no em dieu res, doncs avancem i anem al tercer dels articles. En aquest cas, Carles, ja ara prens tu el protagonisme. Ets l'únic noi que tenim i t'hem deixat al final, però repeteixo, no té res a veure amb aquesta qüestió, sinó que és purament l'ordre en el que estaven publicats els articles en el monogràfic. La teva primera pregunta, Carles, si et sembla bé, és que ens puguis fer 5 cèntims o que ens puguis resumir o explicar una mica com aquest laboratori d'innovació social digital que teniu a la Universitat de Vic i amb la Universitat també Central de Catalunya, doncs aposteu per aquest desenvolupament de pràctiques digitals inclusives, no? Aquest tema de la inclusió digital és molt interessant i molt rellevant. Molt bé, gràcies. Doncs sí, aquest laboratori, diguéssim, va néixer ara fa un parell d'anys, no? A partir d'un projecte de la ciutat de Vic i així, que hi ha doncs, l'Ajuntament i altres entitats. Sí? I era una aposta com per part de la universitat per intentar millorar l'accessibilitat i les competències digitals de la població, no? I també buscàvem la manera d'implicar més la universitat al territori en aquest àmbit. I la idea una mica és, bueno, anem a millorar les competències digitals, però també socials, no? I també intentar solucionar el problema de la bretxa digital, no? Doncs, potser la població que té menys recursos o té risc d'exclusió social, segurament aquesta bretxa, doncs, és més important. I una altra aposta que vàrem fer, de fet, és dir, bueno, com que estem a la universitat i hem de professors allà i així, tenim aquest alumnat, no? doncs anem-los a fer també partíceps, no? De manera que algunes de les matèries que treballen en graus, perquè ens hem ajuntat professors de l'àmbit tecnològic, com el meu cas, i de l'àmbit d'educació social, i hem intentat fer participar els nostres alumnes, no? Ja mitjançant el que s'anomena aprenentatge servei, no? Unes pràctiques que han hagut de fer en un barri de la ciutat, no? Per intentar pues, millorar aquestes competències digitals. I també doncs, hem intentat que els nanos amb qui hem treballat, perquè ens hem centrat al principi sobretot amb joves, doncs, que vinguessin a les nostres instal·lacions, que treballessin conjuntament amb els alumnes nostres i això creiem que també ha creat un vincle interessant, no? I, doncs, bueno, nosaltres, en general, és un laboratori que estem intentant doncs, que continuï, no? Perquè el projecte s'està acabant, però l'idea és continuar. De fet, aquesta, comentat, no? Aquesta primera fase hem treballat amb joves, però ara volem obrir-ho, doncs, a treballar amb potser amb perspectiva de gènere i altres àmbits socials. I una mica el que busquem, sobretot amb aquest laboratori, no, és aquesta continuïtat, no? També aquesta replicabilitat, que ho puguem aplicar a altres llocs, no només a Vic, no? Naturalment. I també aquest compromís amb el territori, no? Sempre intentem que participem amb administracions públiques, les entitats del barri, les escoles, etc. Aquesta és una mica la idea. Molt bé, se m'acudeix que, clar, treballar no sé si es diu així en català, la bretxa digital, jo les anomeno així, jo te l'anomeno igual, yeah. Sense perspectiva de gènere, a mi més em sorprèn, no? Perquè la bretxa digital vol dir això, no? Vol dir una miqueta, bueno, trobar una mica l'accessibilitat, no? D'interessos, no? O de qüestions adreçades a tots els gèneres, no? Em sorprèn que no hi hagi perspectiva de gènere en aquesta inclusió. No sé si... Sí, m'ha sorprès ara el teu. Suposo que jo, no, jo ja dic, jo soc tecnòleg, tampoc és que soc expert en l'àmbit social, però vam intentar en aquest cas centrar-nos més en els joves, en dir, bueno, els joves potser que viuen en barris que tenen més dificultats o així, quina és aquesta bretxa respecte als altres que poder tenen més facilitat, no? Recursos econòmics, estabilitat familiar, el que sigui. I no vam separar tant per gènere. I la idea és que ara sí que anem a atacar més aquesta part. I en aquest cas seria no només joves, sinó la perspectiva de gènere en general.
Molt bé, molt bé. Sí, anem per parts. Molt bé, anem per parts, i tant. Doncs la segona qüestió que et volíem fer, Carles, és el... També, bueno, has plantejat una investigació-acció, igual que l'altre article, si no tenim mal entès. Llavors, quin paper juga aquesta metodologia en aquestes pràctiques digitals inclusives i, per tant, també quins són els principals resultats que vulguis destacar en aquest sentit? Doncs sí, nosaltres també, al igual que el treball anterior, no vam apostar per aquesta investigació-acció, no? Perquè, per una banda, doncs, el primer que volíem era investigar, no? Identificar quina és la realitat i necessitats, diguéssim, sociodigitals, no? Que hi ha a Vic, no? I en concret en aquests barris més desfavorits, no? I després, diguéssim, anem a fer accions, no? Accions de millora a partir d'aquestes necessitats que hem detectat, doncs anem a fer quines activitats podem fer per millorar, no? Diguéssim que aquí doncs vam detectar diferents centres escolars, centres d'adults, diferents, no? Centres que treballaven amb joves i on vam poder realitzar accions, no? Com deia abans, mitjançant els nostres estudiants, no? Que van participar així. I bueno, jo crec que és molt important, no? Perquè la part d'investigació doncs, et permet detectar aquestes necessitats reals, no? I treballar a peu de carrer, diguéssim, no? I les accions doncs, et permeten això, intervenir en el territori, generar vincles, no? En el nostre cas, entre els alumnes de la universitat i els joves del barri, etc. I com a resultats, poder destacar doncs, que per part dels joves que van participar, doncs, no sé, creiem que vam avaluar, no? Una mica com va ser l'experiència i en general coincideixen que han millorat el coneixement d'algunes tecnologies digitals que potser no coneixien, però també amb aquestes tecnologies, no? Que al final són eines, doncs han treballat altres coses com competència lingüística, perquè alguns, per exemple, doncs, els vam ensenyar una aplicació per treballar el català, no? I els ajudés, no? Doncs altres van fer una espècie de gimcama digital per conèixer més bé el territori, no? Que de vegades són gent que potser no coneix prou la ciutat o la comarca i doncs, al final és una eina. I per part nostra, de la universitat, doncs els alumnes, a part de portar a la pràctica les coses que aprenen a la universitat, jo crec que també els ajuda a conèixer el territori, no? I la situació d'algun d'aquests joves, no? I també una mica intentem promoure el compromís, no? El compromís social. Doncs moltes gràcies. Esteu sent molt prudents amb el temps. Vaja, no he de dinamitzar gran cosa. Molt bé. Ara passem pas a unes preguntes que són com més generals i que van adreçades a tots els articles. I si us sembla bé, doncs seguim amb el mateix ordre i, per tant, ara fa estona que no sentim la veueta de l'Àngela, per tant, doncs li adreçarem amb ella la primera pregunta genèrica. En aquest cas, té a veure amb les... Bueno, en poder expressar, no, quines són les principals conclusions que trobem en cada un dels articles i, per tant, quins serien els elements doncs, essencials o les principals aportacions, no, que ha fet la vostra investigació i, per tant, al marge dels resultats, diguéssim, a mode de conclusió, què voldríeu exposar a viva veu? Evidentment, els lectors, lectores, podran llegir el contingut explícit dels articles, però sí que és una oportunitat d'escoltar a viva veu les autores i autors doncs, que pugueu doncs, fer aquest resum, aquesta síntesi de les principals aportacions i conclusions del vostre treball. Endavant, Àngela, quan vulguis. Com puc veure en el map conceptual, des de l'àmbit institucional en l'adaptació i implementació de la modalitat virtual, la necessitat d'una política institucional més clara i la necessitat dels professors de major accés a infraestructura, equipaments, eines, un pla de formació contínua en competències digitals docentes i un suport a les situacions emocionals i socials que pudieran sorgir en un procés de canvi. I similarment, les necessitats de los estudiants
de garantir l'accés a una infraestructura habilitada, a evidenciar els problemes econòmics i socials també, reforçaments del continu de les competències digitals de l'estudiants, interacció d'aquestes formes de dependència en el cas de les emocions i de les autorregulacions, la infraestructura i l'adaptació i implementació en bon rendiment de l'ensenyament i l'aprenentatge virtual de qualitat. També aquestes experiències docents de diferents institucions superiors de Paraguai en el context d'implementació accelerada va permetre comprendre els temes i àrees de major rellevància en les quals s'han de realitzar esforços per a sostenir aquesta forma pedagògica d'ensenyament i aprenentatge. Merci. Moltes gràcies, Àngela. Doncs la mateixa pregunta també l'adreçarem a la Rosa Maria de la Fuente i a la Vanessa Casas, és a dir, doncs que puguin també elles presentar les principals conclusions del seu treball, de la seva recerca d'investigació i acció, així com també doncs, estan expressades així en el seu article publicat a la revista catalana. Començo jo, Rosa? Quan vulguis, sí, jo continuo. A veure, jo de la nostra recerca el que destacaria és la importància de la transformació educativa des de la pràctica a l'aula, perquè és d'aquesta manera que podem abordar els reptes d'una societat que contínuament està en construcció, i més ara que és un bombardeig continu de noves tecnologies, noves aplicacions, noves maneres de fer, la digitalització, les pantalles, llavors ens hem de posar una mica d'ordre i de seny i dirigir-ho per tal que l'alumnat pugui començar a fer recerques ja des de ben petits. Això per un cantó i per l'altre també que nosaltres com a professionals també ens dona, ho he dit, una altra mirada, no? Més recercadora, valgui la redundància, i tenim pensat de cada any fer aquest projecte, canviar-lo, però també d'alguna manera aplicar les dades que tenim de millora, qüestionaris que passarem als diversos, a l'alumnat, a les famílies, als altres docents, sobre com ha anat el projecte, quina és la seva impressió, una mica també veure com podem millorar, no? Una mica aquesta part d'investigació en aula, aquesta investigació que es fa des de bones pràctiques, crec que és també una altra de les conclusions que aquest article, una d'elles, que arriba, no? El treball col·laboratiu, el treball, el critical thinking, la transformació, l'aplicació dels ODS i la tecnologia com una eina transversal potent i que cal i que ha de ser equitativa també, eh? Vull dir, per això crec que a l'escola pública tenim l'obligació també de que tothom tingui accés. Tothom, i tothom, quan dic tothom, vull dir tothom, eh? Moltes gràcies. Doncs molts ànims amb aquesta continuïtat del treball. I finalment, Carles, doncs, també t'adrecem la mateixa qüestió, no? Aquestes principals conclusions del teu estudi, del vostre estudi, perdona, i del vostre article, evidentment. Molt bé. Bueno, sí, com a conclusions, potser una d'aquestes seria que és, hem detectat doncs, que és molt important, no?, treballar amb la comunitat, no? Si volem fer accions sobre el territori, doncs primer hem d'escoltar què és el que necessiten, no? I també hem intentat que les accions que a partir d'aquestes necessitats després fèiem, no?, a través dels nostres alumnes i així, doncs era treballar conjuntament amb ells, no? Això del codisseny, doncs que participin, etc. No? I això que ha creat un vincle molt, molt interessant, no?, entre els diferents joves, diguéssim. Després també una altra cosa és que l'àmbit digital, com tothom sap, canvia constantment, no? Llavors és important que periòdicament anem analitzant aquestes realitats, no? Com van canviat, com ha canviat, no? I bueno, és la millor manera d'anar millorant aquesta bretxa digital. I després també hem trobat que és molt important promoure aquest treball col·laboratiu, no? entre la universitat, els diferents agents, les administracions, les entitats, etc. Que ja existeixen moltes col·laboracions d'aquestes, però potser no és suficient. No? Per exemple, nosaltres en el nostre cas, a Vic, per exemple, hem detectat que ja es feien coses. No? Vull dir, però
no sempre són coordinades. No? A vegades la mateixa formació en un cert àmbit digital es repeteix a diferents centres. No? I falta potser aquesta coordinació i cooperació. No? Doncs, crec que serien les tres principals conclusions. Moltes gràcies. Mira, tenim en el xat una pregunta d'en Francesc Martínez de com podríeu documentar, si ho heu pensat, ho podeu comentar, com podríem documentar l'impacte que a mig, llarg termini, diguéssim, podrien tenir aquestes recerques. Va adreçat a tots tres, vull dir que pot contestar qui vulgui. Us heu plantejat com documentar aquest impacte? La veritat és que no ens ho hem plantejat, però sí que és una bona reflexió. Potser caldria també veure quin impacte i recollir-ho per poder compartir-ho. És una idea que apunto. Francesc Martínez és del meu departament de metodologies del MIDE. Perfecte, perfecte. No sabia qui era, però dic segur algú de la universitat. Sí. Doncs perfecte, sí, ho apuntem. De la Universitat de Barcelona, sí. I està superbé això. Molt bé. La resta, voleu comentar alguna cosa? Jo potser en el meu cas, nosaltres al final el que busquem és que els joves... a veure, en aquest cas, no, que hem treballat amb joves, els joves tots tenen mòbil, tots saben fer servir, fan servir per moltes coses, però al final, d'alguna manera, pues, fan xarxes socials, miren entreteniment, etc. No? I volem que vegin la tecnologia com algo més. No? Volem que, en el fons, al final es acabin dedicant a això perquè no és el futur, és el present. I si no el veus més enllà d'això, et quedes enrere. No? I esperem que arribant a aquest punt... I el mateix amb la perspectiva de gènere. No? Volem que les noies s'animin a estudiar això i perquè al final, mira, soc el tecnòleg i soc un noi, no? Pues no, és així. És, no? Bueno. Molt bé. Àngela, no sé si vols comentar alguna coseta. En Paraguai no hi ha gaires investigacions i recerques. És una aportació a la recerca a nivell nacional que pugui ser útil per a altres recercadors i pugui ser reutilitzats també i publicar és la forma en què se puc fer. Moltes gràcies. Tenim una altra intervenció al xat de la Neus Lorenzo, però Neus, com que és una mica complexa el teu qüestió, no podries fer la pregunta tu amb la teva veu? A més, la Neus Lorenzo també pertany a la Junta, no? Podries parlar i més que jo llegeixi i t'interpreti? Estàs connectada o no? I ara em sentiu? Ara sí. Ah. Ara sí, no et veiem perquè són temes de drets d'imatge, però la no veu veia està com, clara. I, clar, ho heu de fer vosaltres. No, no, gràcies. Ara sí. Res, és una pregunta molt senzilla. Avui porto quatre reunions diferents amb gent d'universitat, de centres, etc. I tothom parla de la necessitat de treballar sobre evidències. Evidències d'èxit, evidències de fracàs, sobre la pràctica informada, precisament a partir de l'experiència d'aula. Però hi ha dues postures molt diferents. Hi ha un bloc de gent que diu que el professorat ha de ser un investigador de la pròpia pràctica, ha de col·laborar amb la universitat, amb allò que li és propi, ha d'estar implicat en la recerca, i un altre grup de persones igualment potent que deia que no, que ni parlant del professorat no ha de fer recerca perquè ja té prou feina amb la tasca del dia a dia, està... un col·lapsat d'hores, no hi ha manera de poder sortir de l'aula si no afecta l'organització del centre. Per tant, hi ha com dues postures, no? El professor recercador sí o el professor recercador no. No he trobat gent entremig, que ja costa. Vosaltres què en penseu? Estàs silenciada. El micro. Sí, estàs silenciada. La idea que si Vanessa, si volies afegir alguna cosa... Sí. A veure, jo des de la meva experiència i a l'aula, jo necessito fer recerca, perquè si jo no faig la recerca primer, per mi és molt difícil posar en pràctica aquesta proposta amb el meu alumnat. Vull dir, primer jo he de conèixer la matèria i he de saber una mica per on hem d'anar. Després hi ha sorpreses i acabes investigant amb ells, en el cas de primària, perquè
com que és un projecte tan obert al nostre, que era una ciutat intel·ligent, van sortir projectes i coses que semblaven impossibles i al final les vam fer. Però perquè ells ens van engrescar i nosaltres vam haver de fer la recerca de com aconseguir aquell prototip de cosa que l'alumne volia construir. Llavors aquí vam haver de fer recerca plegats, alumnes i mestres. I d'altres projectes que van proposar, doncs va ser impossible portar-los a terme. Perquè, potser perquè els mestres no tenien prou coneixements per fer-ho, però sí es podia fer. Per tant, la meva visió des de l'aula és que sí que hem de fer recerca, contínuament. Jo volia afegir aquest punt, com a directora de centre, que estaria bé que les administracions es dotessin de temps, perquè diuen, bueno, no hi ha temps, perquè els mestres, els professors, poguessin fer recerca dins de lo que ha de ser el laboratori experiencial d'on surten tota, on haurien de sortir totes lo que són la part científica. Llavors, estaria molt bé que les universitats col·laboressin i que nosaltres tinguéssim temps, vull dir que dintre, si es contemplés la visió del mestre, del professor recercador. I per això s'ha de tenir un temps al dia, clar, això. Si ho fas voluntàriament, nosaltres tenim molt bona voluntat, però a vegades no arribem, no? Llavors, vas prioritzant. I sap greu, perquè és el que dèiem, cal fer aquesta recerca per poder fer difusió després i valorar l'impacte. Jo crec que és indispensable, però crec que ha d'haver-hi aquesta mirada també des de l'administració i des de la societat del mestre i del professor, que també és un investigador, no? Moltes gràcies. Jo com a investigadora també vull contestar-te, Neus, encara que no sóc protagonista avui, però sí que cal contestar. Realment, la recerca s'ubica moltes vegades a les universitats i nosaltres, per exemple, que treballem des del GREDIL, des del grup de recerca en educació intercultural, les dinàmiques participatives, tenint en compte el context, la comunitat, és fonamental perquè no pots investigar aliena als participants o implicats directament. I, per tant, tenim molt de bagatge, molta trajectòria de dècades investigant amb professorat o amb educadors o amb agents de territori. I és veritat que el paper, potser no fem el mateix paper a nivell de recercadors, perquè, bueno, en aquest cas, si parlem de professorat o gent implicada en centres educatius, és veritat que no tenen temps de fer-ho tot. I, per tant, sí que m'agradaria posar una tercera línia, Neus. No sé si no t'ha sortit fins ara, però jo te la poso aquí, no? No és que sí investigar o no investigar, sinó un sí investigar acompanyats. Perquè, justament, les universitats el paper que podem fer és aquest acompanyament, és fer la feina més feixuga, és també ajudar a formar-se, perquè ningú neix sabent investigar. És una trajectòria també professional i, per tant, també s'aprèn. I ja s'aprèn en col·laborativament. Vull dir que en aquest sentit, doncs, bueno, no sé si et serveix aquesta tercera via, Neus, però a mi és la que més m'apassiona i més m'agrada, no? Que és treballar col·laborativament, investigar col·laborativament i repartir tasques per alleugerir la feina i ajudar els centres que prou feina tenen, però que també necessiten aquestes evidències de que allò que estan treballant i que hi estan dedicant molta energia, molta innovació i molta creativitat, doncs realment funciona pels objectius que tenen proposats fer, no? I aquest rigor, aquesta sistematització, no? Des de la universitat podem ajudar i podem col·laborar molt bé i podem fer sinergies molt boniques i molt productives i que vagin cap a una millora educativa ferma, no? Bueno, no vull parlar massa més, però en principi, si no teniu res més a afegir, Carles o Àngela, al respecte, passaríem a... En la meva experiència utilitzeu moltes aprenentatges basades en projectes i en recerca. Realitzo activitats, no totes les activitats, però alguna activitat que desenvolupe habilitats i capacitats de recercar en primeres vegades d'experiències com a recercador com l'alumne. Moltes gràcies a tots. La veritat és que jo estic totalment d'acord amb la Ruth, per tant, no afegiré res més. Només potser afegir que, tal com deia la Rosa Maria, moltes vegades el professorat no fa més perquè no hi ha més temps. Però també és cert que tampoc tenen que fer exactament les mateixes tasques. Si es treballa col·laborativament, precisament els equips poden repartir-se tasques d'acord amb els perfils o els talents o els objectius professionals en cada un dels moments. Per tant,
Moltes gràcies. Sou de les del camí del mig, que hi dic, falta aquest, home. Moltes gràcies. Molt bé, doncs passem al darrer grup de preguntes per tots els articles de nou i si voleu doncs mantenim el mateix ordre i així anem sentint les veus de totes. En principi, bueno, ja sabeu, vull dir, aquest seminari web està adreçat bàsicament a motivar d'una forma doncs, una mica més oral, més auditiva i algo visual també, perquè ens veiem les cares, doncs, a una audiència més àmplia a que puguin doncs, agafar ganes de llegir els vostres articles. Vale? Des de la revista apostem per la seva qualitat, els hem publicat, per tant, ja sabem la vàlua que tenen, però no ens conformem en deixar-ho amb un públic petit, sinó que volem estendre el màxim possible de possibilitats. No? Aquí en aquest seminari web connectats no són moltes persones, però sí que l'enregistrem perquè això pugui ser visibilitzat i visualitzat. I per tant, una cosa interessant de la gent que ens està escoltant ara, però també de la gent que us escoltarà en algun moment fora d'aquest temps, si no hi ha més atemporal en altres moments de la vida, és justament perquè hauríem de llegir el vostre article. No? Llavors, aquesta és l'última de les preguntes que m'agradaria fer-vos a cada un de vosaltres, de dir bueno, què podríeu dir per tal de poder doncs, donar valor a aquesta lectura del vostre article o poder motivar encara més de lo que ja heu fet, amb tot el que heu vingut dient, però bueno, motivar una miqueta més a veure que poguessin llegir aquests articles persones que encara no han pogut gaudir-ne. No? Si vols, doncs, bueno, fem això. Comencem per l'Àngela. Convido a conèixer a un país poc conegut i que és similar a Catalunya perquè és bilingüe, és molt resilient i si poguessin reutilitzar els coneixements i emular la recerca que hem fet. Gràcies, Àngela. Doncs el mateix altre cop per la Rosa i la Vanessa. A veure quin spotlight, què ens diuen per poder tenir encara moltes Vanessa, més ganes tu. De llegir el vostre article, doncs, el qui no ho hagi fet. Que el nostre article ofereix eines i idees que són aplicables, que es poden portar a terme en altres contextos educatius per abordar demandes que, a més, la societat actual necessita i amb un enfocament sostenible i ètic. Vull dir, és un article real que es pot fer, que es pot portar a terme a qualsevol aula. Completament d'acord amb el que ha dit Vanessa. Vull dir, simplement afegir que us animaria perquè podríeu veure que es pot fer recerca de bones pràctiques o de pràctiques reeixides que funcionen i que val la pena després transferir-les. Us animo que també hi hagi més i més persones que puguin compartir a partir de llegir el nostre article. Perfecte. Doncs al teu torn, Carles. Bueno, en el meu cas també afegiria, igual que han dit elles, no? que la nostra metodologia també creiem que és aplicable fora de Vic, naturalment, a altres territoris i àmbits socials, com deia, no? Pues ara volem obrir a dones, també volem intentar exportar a Manlleu i altres llocs. Que també és important això, el tema aquest d'atacar les desigualtats digitals, no? Perquè al final aquesta bretxa que dèiem abans, no? Doncs que genera més exclusió i desigualtats socials, no? I que no només és l'accés a la tecnologia, és una de les competències que dèiem abans. Han de saber extreure tot el potencial d'aquesta tecnologia, no? I que sàpiguen fer com més coses millor. No? I que al final això pues, tant, depèn de moltes coses, de l'edat, del sexe, la situació econòmica, la gent, la situació familiar. I bueno, és important treballar amb aquestes comunitats i al final també que fem accions, no? Perquè bé, ens diuen, ah, veniu de la universitat, fem molts estudis, moltes enquestes, però al final no canvia res. Doncs anem a fer accions i que es noti, no? Que ens preocupem per ells i que volem que tots tinguem el mateix nivell. No? Doncs moltes gràcies. No sé si hi ha alguna qüestió més que vulgueu dir des del chat. Perquè si no, doncs, estem ja com fent la cloenda, ja no tenim més qüestions. Hem mantingut rígidament el temps previst, hem acabat fins i tot una miqueta abans, la qual cosa és d'agrair, perquè hem estat molt sintètics.
I si no hi ha cap més intervenció, dir-vos que, bueno, que de cara al març prepararem el següent webinar, el següent seminari web, que serà la sisena edició, que en aquest cas plantejarem els articles que recentment vam publicar el mes de novembre d'aquest mateix any i que, bueno, que esperem comptar amb totes i tots vosaltres i, bueno, i agrair-vos a tots els ponents la vostra qualitat, la vostra intervencions i també doncs, aquesta rigorós i estricte temps, no? que heu estat molt sintètics i molt bueno, tal com la metodologia ho demanava. No sé si voleu afegir alguna coseta més o ja donem per tancat l'acte. No sé si vols, Alexandra, tancar-lo. Jo, si el tanca l'Alexandra, però jo us volia agrair que es dongueu veus no només a les recerques d'universitat també, sinó també les que fem des dels centres. Gràcies. Alexandra, tot per tu. Molt bé. Doncs bé, jo tanco amb totes les vostres aportacions. Han sigut molt interessants. Després també aquests comentaris que ha anat fent la Ruth i també la Neus, doncs m'han agradat moltíssim perquè aprofiten aquesta recerca que se fa des del context i des de l'escola, no? Perquè no és una cosa desubicada, sinó que justament són d'aquí d'on han de partir les recerques, no? Perquè tinguin sentit i el context universitari no és més que un eco d'allò que passa en el context real, no? No és una cosa desconnectada una de l'altra, sinó que és una necessita de l'altra, no? I bé, encoratjar-vos amb aquesta recerca acció que esteu fent, que és dintre d'aquest paràmetre, no? La recerca acció es diu així, no? Des de l'escola, la recerca acció. Doncs encoratjar-vos a fer-ne moltíssimes més i doncs aportar tota aquesta recerca, ja ho diu, a l'acció, no? A traduir-ho amb accions concretes. No vull enredar més amb les paraules, però és això, no? És a encoratjar-vos a seguir així i res, és molt motivador la recerca, no? I no és una cosa que es faci sol, no? Sinó que és una cosa que agafa un conjunt i té sentit en conjunt, en equip. No? Bé, doncs, jo ja tancaria aquest webinar. No sé si tu, Ruth, vols afegir moltes alguna gràcies. Cosa més. No, només agrair-vos a totes el temps i ja està. Moltes gràcies a tots i podem tancar aquí.